El Servei Comarcal d'Habitatge de l'Alt Penedès presenta Habitatge en un minut. Deducció de lloguer en la declaració de la renda 2022. Pots deduir-te el lloguer si compleixes un d'aquests requisits. En el tram autonòmic, si tens 32 anys o menys. Si ets vidu o vídua, amb 65 anys o més. Si has estat a l'atur 183 dies o més. Si tens una discapacitat de 65% o més. En el tram estatal, només per a contractes de lloguer amb data inicial anterior a l'1 del 2015. Informa't a Hisenda.